en Marc, en Eric, en Mateu i en Leo i explicarem el que hem après d'aquest tema. Ara en concret explicarem la respiració cel·lular. Respiració cel·lular és el que fan totes les cèl·lules per poder respirar. La respiració cel·lular és la degradació per oxidació de certes substàncies orgàniques que es transformen en inorgàniques. Metabolisme. Una vegada dins de cèl·lula, els nutrients experimenten una sèrie de processos químics. Metabolisme, reaccions degradatives es transformen en substàncies orgàniques, passen de complexes a petites. Les substàncies es transformen de complexes a petites. Anabolisme de tipus constructiu converteixen les substàncies petites i simples en substàncies orgàniques complexes pròpies de la cèl·lula. Cal utilitzar energia. Cèl·lules capaces d'elaborar la seva pròpia matèria orgànica a partir de substàncies inorgàniques senzilles. Són cèl·lules que necessiten incorporar matèria orgànica elaborada per altres organismes, ja que són incapaces de fabricar-se per si mateixes. La fotosíntesi és el procés mitjançant el qual s'elaboren substàncies orgàniques riques en energia a partir de substàncies inorgàniques utilitzant com a font energia la llum és que usam com a energia. Hey!